Saps com una majoria de les lleis que ens afecten als catalans es decideixen a Europa? No creus que ens hauríem de poder dirigir en aquells que ens governen a la nostra pròpia llengua? Volem que aquesta llengua que compartim catalans, valencians, illencs, sigui d'una vegada per sempre llengua oficial de la Unió i no sigui mai més discriminada davant de les llengües dels països de nova incorporació. Convergència i Unió diu sí a Europa, però a una Europa que digui sí a Catalunya com a nació. Sí a la convivència entre cultures també amb la nostra, que permeti el diàleg sense fronteres, sense barreres, i que aposti per l'estat del benestar de tots nosaltres, de totes les persones. A aquestes eleccions ens presentem en coalició amb els partits nacionalistes de primera divisió d'Euskadi, de Galícia, del País Valencià i de les Illes Balears, per defensar amb força a Europa els nostres interessos com a pobles. Junts impulsarem una Europa forta, segura, compromesa al mateix temps en la lluita contra el terrorisme i en la defensa dels drets humans. Volem una Europa que defensi els valors que l'han construït, que són també els valors de la societat catalana. La pau, la llibertat, la democràcia, la justícia social, el respecte al medi ambient. Sí, Europa. Sí, a Catalunya. Sí, a Convergència i Unió.